Hola, molt bona vesprada. Arriba el temps de magazine a Telesafor i ja saben eh, que estem fent aquests dies eh, especial, Semana Santa. Per què? Molt sé, sí, perquè la Semana Santa de Gandia s'ho mereix. Un programa 2 i 3. Es saludem des de les instal·lacions de l'Hotel RH Bairena, a la platja de Gandia. I avui tenim també dos parts diferenciades. La primera part anem a dedicar-la, com és habitual, en aquests darrers dies, a una germandat. I la segona part anem a parlar amb el vicepresident de la Junta Major de Germandades de la Semana Santa, Emili Ripoll, i amb la madrina de la Semana Santa i cambrera del Cris Ressuscitat, Paula Beltrán. Però anem per parts. Comencem i ho fem Eh, per conèixer un poc més a la germandat nostre pare, Jesús Nazareno. Es presenta les persones que ens acompanyen representant aquesta germandat. Eh, Jesús Sanda, que és el germà major honorari. Jesús, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, gràcies. I també ens acompanya com a germà actiu Juanjo Febrer. Juanjo, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, parlem de la vostra germandat. nostre padre Jesús Nazareno. Nazareno. Eh, esta germandad, anem a conèixer un poc i el que jo dic cada dia, que així tenim dades interessants en la guia de processons i en la germandat eh, vostra, parla de que pertany a l'església de Sant Roc, on permaneix exposat, posat eh, processora de Mecres Sant això. El fet d'ocupar l'església del Beatet suposa que és tot un orgull perquè eh, estem parlant del Beatet, que n'hi ha molta devoció, és un espai molt estimat en, en Gandia, un orgull, no?, ocupar. Efectivament, des, des de tota la vida, des de l'any 1954, quan van fundar la Germandat, sempre es va pensar en l'església del Beatet i recorde perfectament que inclús es va denair la imatge i tot allí en l'àtric que n'hi ha a l'entrada i ara a l'esquerra n'hi ha allí una ornacina, un altaret i allí tenim el Nazareno sempre. Mm. I jo, el que has començat a dir, que ara sí anem, eh, processona la germandat, nostre padre Jesús Nazareno, en la dimecres sant amb la processó de les tres caigudes en les que es pot eixir el processó vestit de particular acompanyant l'imatge del Nazareno. Eh, professor de les Tres Caigudes, què es podeu comentar? Eh, pues que és una professó molt íntima. Després d'haver tingut eh, durant els tres dies del tridu, el primer dia, el segon dia i el tercer, fem la, la de les Tres Caigudes. Aquesta professó va néixer per fer una professor més penitencial, més uh -huh. més eh acollidora a tota la la que, que a tota la, la gent a tot que volia participar, que vulguera eh? i a tot el que volguera. I és una progressó, uh -huh. pues, a un anguany també, ja fa dos anys fem un encontre de la Mare de Déu, que és Maria Madre. això uh -huh. dèiem eh, que és el segon pas de la de la yeah, no? La el de segon. la Mare de la Maria Madre, la Maria. Eh? Maria sí. Uh -huh. Uh -huh. Acaba de comentar eh, Triduo, dilluns, dimarts, dimecres, que després ja arriba aquest processó de dimecres sant. Eh, de què estem parlant? Doncs pues el tríduo també és una, una costum que es fa des del primer dia, des de l'any 54, i al principi en aquells temps antics es feia el que es deia el trisagio en, en aquell entonces, i després, posteriorment, ja, quan ja es van fer les misses per la vesprada i tal, pues ja es fa una missa i tal, i també és molt bonic perquè s'aprofita i això els tres dies, el dius per fer l'admissió dels nous confrares, el diumag per resar per els difunts el tercer ja va preparar la, la processó de les tres caigudes i és un acte que s'acompanya un poc el tema de la missa en si i el tema també de reconèixer, per exemple, si alguns germans han complit 25 o 50 anys en la germandat, també els se fa un, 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 un petit, diríem, agraïment o, o un regal i tal, i és una cosa que, a més, congrega a molta gent de la germandat i a familiars i i simpatitzant i està molt bé, sí. Mm -hmm. eh, parlant d'una particularitat de la, de la germandat, no? és l'única eh, germandat que fa aquests tres dies de tridu preparatoris pel que és el, el via cruci penitencial de, del mm. divendres sant. sempre ha tingut esta, esta hermandat pues, un, un sentit més religiós o més d'això degut als fundadors, que eren persones sí. que realment eren molt més religioses que nosaltres un dia. Ah, I parlant de particularitats, jo vull que aprofitem, ara seguirem, perquè en aquest en, en mateix dia eh, té lloc un altre encontre eh, que és amb la Virgen de l'Esperança, però abans de tard, ja que venim de parlar d'aquesta particularitat, eh, jo voldria, eh, tant Jesús com Juanjo, que comentareu el fet de particularitats com aquesta fan que tal vegada, eh, tots apostem, que la Setmana Santa de Gandia siga declarada Festa d'Interès Turístic Nacional, eh, que s'arrepleguen aquests eh, esos tres particulars, eh, com puga ser eh, el, el, el que es fa, la Visitatio Sepulcri, eh, però també particularitats com aquesta del Triduo, tridu, que, que ve de la vostra germandat, fa que es merezca no? la Setmana Santa de Gandia ser Festa d'Interès Turístic Nacional com ho veieu? Eh, pues, efectivament, perquè clar, la Setmana Santa vas començar en una sèrie d'actos eh, diríem més curts o de menys quantitat, però poquet a poquet han anat afegint-se pues, més actes, més professors, la Josep sepulcri i, i, i les, partic les particularitats, perquè clar, nosaltres tenim aquesta particularitat, però a lo millor un altre té pues, que despenja el Cristo, un altre té el que sé, i tot va sumant, sumant, i fa que al final pues, hagi reconegut que la Setmana Santa de Gandia pues, és molt reconeguda en tota Espanya perquè fa molts actes i molt bonicos i molt importants, i tot això pues, ha sigut parer de, del conjunt de la ciutat i de Gandia. Mm. Jo, també, jo també diria que una de les particularitats també és que hi ha moltíssima hermandat ja que té dos imatges. Sí. El qui té un Cristo té una Mare de Déu, el qui té una Mare de Déu té, té un Cristo. I això també fa una peculiaritat molt important també sí. dins de la, de la Setmana Santa de Gandia. tindre en compte. I de fet, aquest dimecres sant, comentàvem, eh, està aquest altre encontre per part de la germandat de nostre Padre Jesús Nazareno amb la Virgen de l'Esperança que pertany a la germandat del Sant Sepulcre. També un, un moment. Sí, això ja és més posterior i això ve perquè diríem, compartim la seu de l'Església del Beato, la compartim, la germandat del seu públic i la nostra de tota la vida. Mm. Entonces, tenim una molt bona relació i tal, i quan ells fa uns anys van fer la imatge nova de la Mare de Déu de l'Esperança, pues, també es va pensar pues, que estaria bé pues, fer un encontre entre les dos germandats, entre el Cristo i la Mare de Déu, per també, com si diguérem un acte més per enriquir més la Semana Santa. Mm. Después, la vostra germandat, dijous sant, té la, la seva processó particular, no? Yes, nostra, i és la nostra proveso particular, sí. I ahí des de tota la vida. I com un moment també molt especial per a per a tots els eh, membres de la de sí, és és molt especial perquè és com aquell que diu la nostra proveso, a unisiem sempre el ditxaus i tots els germans fent fent la proveso particular que avui dia totes les hermandats feien, feien, feien antigament una progressió particular, com era la Dolorosa, que ne feia si així de nosaltres, com eren totes les hermandats. Mm. I després, divendres al matí, eh, també hi ha una, Un acte que vos, vos afecta a vosaltres com a germanat, no? Sí, sí. sí. El, el Masareno és que jo crec que quan es va fer el Masareno es va obrir molt eh, diríem, perquè pel tema este d'encontres de via crucis i tal, pues n'hi ha que reconèixer que la imatge del Nazareno és la més adequada per això. Aleshores, la, la el via crucis del divendres sant, que és, diríem, el més emotiu, el més silenciós, sí. el de més recolliment i tal, doncs pues també es fa en la imatge de, del de Nazareno i, en cas, pues queda molt bé també. És, és, és també un acte més on la, la nostra germandat i el nostre pas, diríem, té una presència important. Mm. I què en diu de la, de la vostra imatge? Eh, perquè en parlar de Semana Santa, una, una de les característiques és que també fa eh, molt rica la Semana Santa i que la fa, eh, pues, que estigui més que justificat aquesta declaració de Festa d'Interès Turístic Nacional, és, sí, les processons, però aquesta riquesa en la imagineria que té la, la Setmana Santa, veritat? A mi sí. jo entenc que la Setmana Santa, el... El Nazareno és una de les imatges en la seva cara, en la seva expressió, sí. en les seues mans, perquè és vestit, però que sols mirant-li la cara la va aconseguir molt el, el mestre Rodilla, no? sí. és el que va fer-la. Sí, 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 sí. I llavors jo entenc Rodilla. que, que hi ha moltes imatges i això pues, també li dona riquet i valor a tota la Setmana Santa. De fet, sí. fet l'escultor Vicente Rodilla que era un, es, un escultor en els seus temps molt important i molt reconegut i que tenia moltíssimes imatges per totes les setmanes antes i per totes les esglésies mm. de València, pues, ell sempre dia i, i li s'havia reconegut que la, germa, que, la, que la imatge del Nazareno de Gandia era una de les seues obres preferides i de les més aconseguides que havia pensat ell sempre. Mm. Perfecte. Si s'ha esgotat el temps, no tenim per a més. Podem continuar parlant molt i molt d'aquesta germandat i de la Setmana Santa de, de Gandia, eh, però hem de posar el punt, el punt final. Juanjo, Febrer, Jesús, Sandra, moltíssimes grans gràcies per acompanyar-nos i per compartir aquesta passió eh, i aquesta devoció per la Setmana Santa de Gandia. Gràcies a vosaltres per haver-nos donat ocasió de poder explicar un poquet el que és la, la nostra germandat. Perfecte. I a disfrutar el que tenim per davant. Gràcies. Moltes gràcies a tots. Molt bé. Fins la pròxima. Posem nosaltres el punt i seguit, perquè ara és el moment de eh, pues compartir també aquesta passió per la Setmana Santa de Gandia, però des de la vessant, des de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa i també la padrina de la Setmana Santa de Gandia del 2019. Seguimos en el test de Magazina Telesafor eh, y no desciende banda la Semana Santa de Gandía. Yo continúo así, en el pasio, la revista oficial de la Semana Santa de Gandía, El Pasio, y también así. en aquesta guia de processons. Ja saben, 15.000 exemples que s'han editat per a que ningú, dels que estem així, dels els que venen de fora, es queden sense aquesta guia de butxaca per a seguir eh, tots i cadascun dels actes processonals que conformen aquesta Setmana Santa de Gandia, que ja estan els dies comptats per a que sigui declarada d'interès turístic nacional. Tots i totes confiem en que sigui així. Volem dedicar aquesta segona part del programa a parlar amb dues persones eh, que són, diguem, responsables, els caps visibles, alguns dels protagonistes en primera fila de la Setmana Santa de Gandia, en eh, concret per part de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa. Clar, què seria la Setmana Santa sense una padrina? Doncs bé, tenim amb nosaltres a Paula Beltrán, padrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Quir Ressuscitat. Paula, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, ja preparada, no?, perquè ja Ei, això ja va, ja està això ahí. Això ja va, quin remei. Ja, ja, està ahí, no? I encantada de, de encantada, la vida. Ara en parlarem. Sí. Eh, I ho dèiem, des de la Junta de Major de Germandats de la Setmana Santa de, de Gandia, eh, braç treballador com el que més, vicepresident Emili Ripoll. Emili, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bé, bueno, el que dèiem a Paula, ja el tenim ahir, eh, exactament eh, comença, eh, veure, és després demà, perquè estem a dijous, després demà dissabte ja arrenca el programa oficial per dir-ho d'alguna manera en aquesta tamborrada, no?, un acte particular i atractiu. Sí, com dius, bueno, comencem a la tamborrada però ja fa dies que hem començat, no? Fa 15 dies que presentàrem el pas que tens tu ara a la mà, un pasió que pensem que enguany agradarà moltíssima gent, en el que hem volgut fer un recull, no?, de tot allò que fan els nostres majors, que hem deixat de fer, no?, i que a millor d'alguna manera podem recuperar, no? i hem intentar que això siga un tradicida per a poder recuperar aquelles tradicions que en certa manera s'han perdut. Com veureu en el programa està, i també ho veurem ara després quan parlem, el taller de Palmes, el taller mm -hmm. de Palmes que il·lustra esta portada. No? Sí. Que és un Una de Palmes portada, Palmes, perdona, obra de Carna Fuster. De mm -hmm. Un taller de Palmes que han recuperat d'una tradició que es feia allà abans, que no es feia allà a dia, i que moltes d'aquestes palmes que es faran a aquest taller són les que després però són del diumenge de Raps. No? Uh -huh. I com a aquesta tradició hi ha altres molt interessants, no? articles de Pasqual Molina que parla dels, dels monuments que es feien en el seu moment, o en Mili Selfa que ens parla de la Sarpassa, que, sí. es feia, que es feia abans, dels mitjans tradicionals, que es parla de Tania Rodríguez, o la seva experiència també de José Manuel el Prieto, no? Uh -huh. en el seu moment, quan era la, Con, bueno, és cofrade de les angoixes, sí. si ho sabeu. I jo pense que és un article un, uns articles una part central molt ben treballada. Uh -huh. eh, eh, Paula, eh, Padrina de la Semana Santa de Gandia del 2010, que el segurament coincidirà en aquest any, en aquesta declaració que arribarà, uh -huh. perquè tu també confies, no, Paula? En jo confio i espero, clar. <laughs> A més, és que la Semana Santa de Gandia té és precís que tinga aquesta... Esa... Eixa sí, no? la perquè és la condecoració, perquè és molt important, té actes que no, no, no tenen en altres postos, mm. i jo crec que és molt important i, i per a la ciutat seria un gran... Un gran event. Un gran avanç, sobretot per a la Setmana Santa, clar. eh, perquè si ja trau a, a molts visitants i turistes en aquesta declaració, eh, clar. perquè això suposa, mm, perquè tot funciona així, eh, eh, augmentar la promoció turística de la Setmana Santa. Sí, bueno, si estem on no estem és com per el que dèiem el passi, no? perquè hi ha molta gent que treballa davant de nosaltres. Sí. No? i estem en una Setmana Santa gran ja, una no? Setmana Santa de molta importància ja, no només a nivell de comunitat valenciana, no? sinó a nivell de l'estat espanyol ja. Mm. -hmm. Una Setmana Santa reconeguda i es falta pues, això, ser declarada d'interès turístic nacional per a que encara aquesta Setmana Santa siga més gran. No? Mm -hmm. Això ha de ser evidentment en l'esforç de tots, treballar tots conjuntament per aquesta Setmana Santa, que s'ha enriquit moltíssim durant els últims anys i que volem que continuï enriquint-se. No? Sí. És a dir, i aquest puntet a millor ens dona aquest puntet a més de força que encara necessitem, que encara que en tenim prou, per a continuar treballant per la Setmana Santa de Gàndia i també per com no, per a la nostra ciutat, que com tots bé sabeu, un dels, un dels punts més importants econòmics de la nostra ciutat és sí, el turisme, no? El turisme. I si en això, ajudar, i si <laughs> això també podem ajudar a la nostra ciutat, pues, també encantadíssim. No? De fet, eh, quan parlem, eh, vam parlar en Vicent Frasquet, que és el president de l'Associació d'Hotelers de, de, de la, de la Gandia La Safor i director d'aquest hotel, RH Bairent, que cada setmana és sobre les portes eh, i nosaltres encantes de la vida, es comentava que sí, arriba a Falles i, i hi ha molt de turista, però la quantitat augmenta considerablement quan arriba la, la Setmana Santa i això són xifres que, que reflecteixen una realitat que allà està, no és eh, altra, altra cosa. Eh, estem parlant de després de dia 6, sí, la tamorrada, però és que eh, ja diumenge, el dia 7, és eh, el pregó. el pregó. Eh, sí, bueno, nosaltres comencem no, la Setmana Santa, però d'alguna manera en la tamborrada, que és la part lúdica, no? sí. la part lúdica, la part més cultural, de dir, bueno, tindrem tots els tambors de totes les tremendats. A cridar l'atenció. A cridar l'atenció per a gran dia, perquè que ja se sent el soroll de la Setmana Santa. Sí. No? Quin soroll més característic no? que el de les bandes dels tambors. En guanyem a fer un poquet més llarg perquè anem amb Pilar a ampliar els recorreguts que faran de l'inici, començaran a les 7 i mitja de Hi haurà bandes que hi des de l'Institut Maria Enriques, uh -huh. altres des del Jardinet, altres bandes del Museu dels Museu de Setmana Santa uh -huh. i, altres bandes que s'hi de des de l'antic hospital, no? Antic ah. hospital, de l'antic Hospital hospital ens de boig. No m'ho la ciutat de bandes. Sí. No Anem a intentar fer molt de soroll. Ah, soroll. I després totes, des del, com sempre, des del Prado, acudiran a la plaça Major, la plaça Major. on farem l'esclat de tambors. No? Mm -hmm. Això està previst que, que la siga al voltant de les 8 i mitja, aquesta concentració a la plaça sí, Major. Sí, a les 7 i mitja hi seran, i a les 8 i mitja es farà la concentració, tota la concentració. Mm -hmm. Que també volem dir una cosa. La, la temporada volem que sigui una temporada oberta. Què volem ah. dir amb això? que qualsevol persona que tingui un tambor tingui ganes de passar-ho bé, pot acostar-se no? a la plaça Major mm -hmm. i en el moment que hem de fer l'estorn de final que s'afetxisguen i que ens ajuda a, fer... Clar, a fer Major. Claro, sí. soroll. <laughs> i xiquetes de casa, ja sabeu, que digueu al papa i a la mamà eh, que agafem el tambor i anem on? Ese dia 6 a les 8 i mitja a la plaça Major I donem inici, a i donen inici a la setmana santa d'una manera com, Clar. com cal, no? una tamborrada com, ah. com pensen que deu ser a Gandia. No? Mm, efectivament. I això després, jo suposo que com a, com a padrina Paula, eh, el pregó serà un moment especial, no? I a més, en guany, eh, que has coincidit, Paula, en un pregoner de luxe, de luxe. perquè luxe. estem parlant de Felipe Vicente Garín, eh, que té un currículum extensíssim, reconeixements... Eh, molt, molt. de tots els colors, per a que s'aclarim un luxe, molt. no?, contar amb, amb ell i le prego que també és un moment Pues sí, espere especial. que, bueno, segur que ho fa de categoria, sí. perquè és un home de categoria especial mm. i, pues no, res, ahí es començarem ja lo que és la Semana Santa i espere que vaig molt bé el senyor Vicente, Felipe, Felipe Vicente Garín, Garín. Mm. i que mos diga lo que tenim que fer nosaltres per posar a la seva disposició tots els... els, l'Escola Pia, que seran l'Escola Pia, sí. que és una església, per pues, a mi, molt important, perquè és la meva seu de, de la Creu, de la Santíssima Creu, ah I o sigui, en és, és que en casa. els meus xiquets van a l'escola Pia, <laughs> sí. o sigui que ja estic acostumada a aquesta església i a aquest ambient. A disfrutar-ho, aquest moment, que serà a les 12 i mitja sí. el tradicional pregó de l'església de les escoles eh, Pies. I ja, Paula, a partir d'ahir, una darrere l'altra. Ja, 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 en parten, ja en parten, <ríe> <ríe> en volandes. <laughs> Però també suposa, Paula, eh, d'això ja s'acarrega la Junta Major, eh, que bé sigui Emili, eh, Tessa Maria José... Eh, a tots, a tots, sempre, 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 La veritat, eh, no, tinc, no tinc ninguna... Ninguna duda de que em portaran el millor que sabran. De, hasta, hasta el dia d'avui em porten, vamos, millor impossible. <laughs> Es tens, molt bé. Paula, ¿tienes algún momento? Eh, claro, es una pregunta habitual que no sabemos si eh, se ha de hacer, pero eh, la FEM, ha ¿de algún momento especial, eh, per tradición familiar, eh, per motivo personal de la Semana Santa, que te arriba? Claro, bueno, me bueno, arriba mm, el, meu pas, la, el el prof, la... que este año yo. penxe la besta i em posaré la teja i la mantilla el divendres sant, vas, però vas el dimecres canviant. el dimecres processionaré en el meu pas eh, de particular, però sí. de diferent manera clar. i serà molt emocionant, supose. i clar l'encontre també és molt bonic l'encontre de resurrecció de la verge de la soledat i el Cris ressuscitat que este any és, jo sóc la, cam la cambrera, la que ah. m'encarrege de el camarí, li uh -huh. poso les flors, la regle, la regle i sense ressurrecció la fe cristiana pues no tindria sentit. I el que és ressuscitat pues és un és molt sí. important en la en la fe cristiana. Clar, de fet, en la Setmana Santa eh se celebra representa la vida mort i ressurrecció. I resurrecció, però és que sense ressurrecció no n'hi hauria eh no no tindria sentit. Mm, efectivament. Eh, bueno, veiem que hores li faltarà, però ahí esteu sempre, no? Toda la junta major eh celebrant la la Setmana Santa i, i no sé, ja per acabar esta charradeta mínima de no sé, convidar a la gent a disfrutar de la Setmana Santa, que ja s'acarrego de que estiga tot así ben arreplegat, no?, la guia de, de processos. Sí, professors. abans parlant del Passio, no?, hem presentat també el cartell, no?, que és el... Efectivament, nostra, de Josep Basset. Que serà el, la nostra imatge, no?, de la Setmana Santa, que estarà pels carrers, que és el lo que tot el món va veure, i com no, que hem fet 15.000... Sí, exemplars 15 de la guia. 15.000 guies, no?, que la gent pugui arreplegar-les, que a partir de la, del del dilluns que ve, dia, dia 8, estarà mm. oberta ja la caseta per a la venda d'entrades també, I ja uh -huh. anirem dient com, quins horaris i, i tot té i allí la caseta i el passeig tot... Oh, sempre, passeig sí, la caseta el passeig com sempre es uh -huh. oberta de dilluns a divendres de 11, de 11 a 1 i de 5 de la vesprà a 8 i mitja de la nit uh -huh. Dir que també que s'animen a comprar entrades que en guaia processó del divendres que ser espectacular, concentre. espectacular. I va. si no passa res, hi eh, estarà Telesaforta sí, per simanja espectacle directe. Marà ha dir una cosita, no, del del pregoner, no? El pregoner on sí. animar a la gent no a que vinga no? A part de que és el tradició de la Setmana Santa, en el que ens convidarà una reflexió, no, sobre el que tenem a viure, no? El que parlem antes de la passió mort i ressurrecció de Jesucrist, pensa que és una persona excepcional, no? En un currículum impressionant, sí. que no va a dir-lo tot, perquè si no acabariem. Eh, no acabariem. Tenal programament destacar, no? Que és doctor en, en filosofia i lletres en, en la part d'història, soc catedràtic de Belles Arts, sí. director del Museu del Prado de... i ara és director honorari. No? Mm. Entre tants, té la Creu de Plata també, de les Belles Arts, una persona en un currículum impressionat que pensa que em farà un pregó sí. molt, molt interessant i per tant que la gent que vinga, que comença el dissabte tocant el tambor sí. i que el diumenge els esperem a tots en el, en el, en el pregó Perfecte, molt bé, moltes gràcies per estar amb nosaltres, Paula, Emili eh, un plaer eh, fer-nos ressò de tot el que origina la Setmana Santa de, de Gandia i ja arribarà el moment que tirem oficialment la Setmana Santa de Gandia i ja és declarada d'interès turístic nacional. De més segur ojalà, ojalà. que això està el compte enrere. Estem el no, en ell, treballant tot i esperem que, tinga no, que Perfecte, moltes gràcies. Gràcies a, a vosaltres. Seguim parlant. Gràcies a vosaltres per la vostra Ja sabem, este cap de setmana eh, arriba la tamborrada, dissabte, el pregó, diumenge, i la setmana que ve dilluns estem així puntuals per a continuar repassant tot el programa al voltant de la Setmana Santa de Gandia. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció.